caràcter previ i sense entrar en el contingut de la moció que l'explicaré a continuació. Després de parlar i raonar amb el secretari respecte de la possible antipublicitat de dos dels punts de la moció que amb la finalitat de que es queda la unanimitat de tots els grups polítics, Compromís va presentar a posterioritat a la comissió pertinent la retirada dels punts 3 i 5 perquè efectivament enteníem que podria haver il·legalitat per demanar competències, d'instar al plenari competències que eren exclusives en aquest cas de la Junta de Govern, però també no era possible aquesta. Per tant, amb caràcter previ de posició a fer ara, retirem els punts 3 i 5 de la moció. Por tanto, hay que tratar la enmienda, alguna postura al respecto, os la sometemos a votación. Votos a favor de la enmienda, que sería la retirada de los puntos. Unanimidad. Y ahora ya sobre el propio contenido de la moción. La moció que presentem avui a l'aprovació del títol, que així se presenta, moció per la participació ciutadana, la transparència i l'obertura dels plens a la ciutadania. Des que Compromís hereva de l'antic bloc nacionalista valencià de presència d'aquest Ajuntament de l'any 2003 ha sigut una constant dels dos regidors i d'ara els quatre que segueix la coalició transmetre i donar a entendre a la ciutadania, als veïns, a les veïnes del municipi, amb la major transparència possible tots els punts, tots els assumptes que al plenari, al si del plenari, se tractaven o es tracten. És una constant de Compromís entendre que el plenari i els seus representants, els seus 21 representants encapçalats pel senyor alcalde, no són sinó que una eina de la ciutadania. Nosaltres estem al servei del poble i no és el poble que està al servei de la institució. I en ares a això, al llarg d'aquests anys de la presència de Compromís en aquest Ajuntament, se van aprovar per unanimitat a instàncies nostres la creació d'un Consell de Mitjans de Comunicació, se va aprovar a instàncies nostres la gravació dels plenaris per a retransmetre en diferit del vídeo i en directe per a àudio, i donat que la tecnologia actual permetís, nosaltres el que demanem en aquests moments és que el plenari col·labori en directe mitjançant el streaming, que és en directe del canal públic i d'accés gratuït com és YouTube, que a més l'Ajuntament garantisca que qualsevol veí, qualsevol veïna que vingui als plenaris puga gravar amb els seus recursos propis la intervenció de qualsevol regidor i tornar a la gravació dels plenaris. Som servidors públics, la nostra imatge està al servei de la ciutadania. Proposem igualment, com a últim punt, crear la figura simbòlica de l'Escó 22. Tot i no ser obligatori, ha sigut una constant en la història democràtica d'aquest Ajuntament, que quan finalitza el plenari pròpiament amb les preguntes dels regidors, l'alcalde, i això ho han mantingut tots els alcaldes que ha hagut des que s'instal·la la democràcia de l'Estat espanyol, donen la veu als assistents per a poder preguntar allò que estem convenint. Nosaltres el que creiem és que en aquest moment, durant que s'acaba el plenari i se tallava la connexió, nosaltres el que proposem és que el veí i la veïna puga fer la pregunta pertinent, caritat simbòlica d'un regidor d'un 22, que puga ser gravat la seva intervenció, perquè considerem que sempre serà bo i sempre tindrà algo que aportar al plenari i que, per tant, el pertinent debat que es produeix a continuació, si escau o si per part del regidor que té que contestar té la informació per a donar-lo, també se puga estar gravat en vídeo i se puga retornar. Això és l'objectiu i la finalitat de la moció que presentem avui a les aprovacions. Sí, de manera paraula en este caso, lo que tengo que dir es que durante la moció va a presentar el 14 de octubre y que muy mateix ya se compone estar transmitiendo en el streaming de YouTube, que és just no reconèixer que fins i ara ha sigut el únic partit que ha governat, com a equip de govern, podria agrair-ho públicament que les piles que s'han ficat perquè avui mateix, el dia que vull aprovar aquesta moció, siga realitat ja una de les comandes que demanem en la pròpia moció. Després d'escoltar el company de Totes, al company d'Esquerra Unida, a la companya de Ciutadans i a la companya
descomptat, perquè no s'ho faci, però intuïm allò que pot dir el company del Partit Socialista i el company de l'equip de govern, les seues demandes i les seues comandes no van a caure en sac trencat, és a dir, nosaltres anem a agarrar totes les propostes, sí que avancem, en aquest cas, a la portaveu de Ciutadans, que entenent, i perquè nosaltres anàvem també en aquesta línia, sí que hi ha uns certs impediments legals per a que les comissions puguen ser gravades. No és una voluntat ni una dèria de compromís de l'equip de govern, és que existeix un impediment legal. En qualsevol cas, tota interpretació ampla, positiva, que doni més transparència d'aquesta moció i que evidentment de la tasca de tots els regidors, però de tots els sectors, no només dels 12 que a partir d'avui formen l'equip de govern, sinó els 21, perquè tan important és gestionar el govern com gestionar una oposició i auditar aquells que governem. Nosaltres anem a treballar en aquesta línia i anem a estar oberts a qualsevol mesura que vagi a increment de la transparència i de la participació dels ciutadans.